exigència altíssim, bueno, el que passa és que la gent llegeix el que li agrada llegir, la gent té el seu criteri, la gent s'enfada quan li diuen segons quines coses, i jo puc dir que em sento molt a gust amb la gent dels grups de lectura, amb la gent de les presentacions. De fet, el llibre del que us parlaré avui és molt d'autor d'actes com aquest, en el qual al final la gent ve explicant històries que m'han ajudat a explicar la història que jo volia explicar. Per tant, moltes gràcies, com deia, als llibreters, moltes gràcies a les biblioteques. Jo també soc de Nyaca, els clubs de lectura no els agrada perquè diuen total per anar a parlar amb gent que ha llegit el llibre a la biblioteca. Jo crec que és una estupidesa enorme que pensar que la biblioteca i el grup de lectura que llegeix el llibre a la biblioteca no serveix per fer xarxa és un error immens i dono ofenda que d'aquests grups en surt després una quantitat de lectors enorme. Per tant, moltes gràcies també a les biblioteques per la feina que feu i gràcies a l'associació que ja és la segona vegada que em convideu, una altra vegada en circumstàncies diferents, en un curs d'estiu. I com deia, gràcies a tots vosaltres per ser aquí, que és un plaer per mi el millor que hi ha amb això dels llibres, són actes com aquest. Jo escric des de molt jovenet, des dels 17 anys vaig venir al Premi de Recull de Poesia, era molt poeta, feia molt teatre, feia moltes coses que després quan et dediques al periodisme has de deixar, perquè el periodisme més hores tinguessis, més hores li hauries de dedicar. Però ja dic, ja em ve de molt lluny. Però ara que em voldria dedicar d'una manera pràcticament exclusiva a escriure llibres des de quan es plegava la direcció del periòdico, començo a entendre alguna de les coses que quan era periodista criticava. Jo, per exemple, quan els autors deien això de que m'agrada perquè cada lector es fa el seu llibre seu i es fa un llibre diferent i tothom el veu d'una manera i em pensava quines tonteries han de dir els autors per dir alguna cosa, no? I ara he descobert que és absolutament cert. Cada lector es fa la seva història. Fa pocs dies vam presentar a la Laia de Barcelona, la senyora Estendal, en companyia de Lluís Bassett, el director adjunt del País, en Carles Sanz del Tricicle i en Gerard Quintana de Sopa de Cabra, i tots tres van explicar la senyora Estendal absolutament i radicalment diferent. I vaig quedar, diguem, vaig reconèixer el meu immens error quan criticava aquesta interpretació. Bé, dius que la senyora Estendal és una història de postguerra. Hi ha algú que m'ha dit una cosa que m'agrada molt, que és que és un llibre sobre la guerra, però que passa a la postguerra. Jo crec que és bastant veritat. I és una història que passa a la postguerra, és la història d'un nen, la protagonista en realitat és ella, la senyora Estendal. Fins i tot quan no està en escena és la protagonista del llibre. Quan la fa tota l'escena del relat, els seus valors impregnen el llibre i tots els altres actuen en funció dels valors de la senyora Estendal. Però el narrador, el protagonista, és un nen petit. Aquí puc fer una mica d'espoiler, perquè per això sóc l'autor i m'ho puc permetre. En Lluc, el narrador, és un nen que l'últim dia de la guerra perd la mare. És un nen que ja era orfe de pare i l'últim dia de la guerra veu des de la finestra del menjador de casa seva a la plaça Sant Pere de Girona com en una barricada maten la seva mare. Veu la senyora Estendal, que és una veïna com faixa, a intentar auxiliar la seva mare. I el que no sap és que en aquell moment la senyora Estendal es compromet a que l'acollirà a casa seu, l'adoptarà, i el llibre, que comença als anys 90 i acaba als anys 90, però diguem, perquè és el moment en què el protagonista comença a recordar la seva infància, la part històrica, la part que comença l'any 43, és la història d'aquest nen en el moment que va a viure, després de 3 anys de no tenir mare, a casa de la senyora Estendal, que finalment aconsegueix portar-se a la casa, no? I quan va viure a casa de la senyora Estendal té el regal immens de que no només torna a tenir mare després de 3 anys de no tenir-ne, sinó que en el paquet li cau un germà gran, en Dani, un germà adoptiu, i que es converteix de seguida en el seu heroi, i li cau un avi, l'avi Dídac, un avi adoptiu, que és un avi d'aquests que tots hem tingut, que són aquests avis fantàstics, que t'ensenyen tot, totes les coses importants de la vida, però que només quan ets molt gran descobreixes que allò que t'havia ensenyat l'avi eren les coses importants de la vida que no t'ensenyaven a l'escola. En el cas d'en Lluc, li ensenya tot sobre la natura, li ensenya tot sobre els arbres, li ensenya a escoltar els arbres quan parlen, quan el vent fa parlar els arbres, i de tot això només s'adona quan és gran que tot això, diguem, portava darrere tota una sèrie de valors que són els de l'avi, diguem, no? Molta gent em pregunta per què, si la protagonista és la senyora Estendal,
faig un narrador infantil. Jo dic que bàsicament per dues raons, no? Els nens tenen una mirada, que jo no dic que els nens siguin innocents, que no ho són, però tenen una mirada ingènua, primària, no tenen apriorismes, no tenen sectarismes, no tenen partidismes, i per tant en Lluc és un nen que va veient les coses que passen a la postguerra i les va explicant sense grans argumentacions, sense fer-se grans històries. Ell només jutja les coses en funció d'una moral molt primària. Ell diu això m'agrada, això no m'agrada, això està bé, això no està bé. Per tant, Lluc, cada dematí, que ja dic, després de 3 anys que no tenim mare, torna a tenir mare i la senyora Estendal li fa una gran abraçada, els bulls, els cabells, li acarona les galtes abans d'anar a l'escola i pensa això està bé, això m'agrada, això és bo. Quan arriba a l'escola té un mestre prim, que és aquests mestres prims que tots hem tingut a l'escola, mestre fantàstic, que quan n'hi ha que t'emprenyen tot el dia n'hi ha algú sempre que t'ajuda, que t'aconsella, que sembla que et tracta d'una manera diferent. Ell té un mestre prim que li parla bé dels Estendal, que li parla bé d'en Dani, que ha deixat l'escola i reivindica que hauria de tornar a l'escola perquè era un grandíssim estudiant, i ell pensa això està bé, això em fa feliç, això és positiu. Quan veu en canvi a la mateixa escola que pallissa un nen, perquè és el dèbil de l'escola i tothom n'abusa, pensa això no m'agrada, això està malament. Quan s'amaga el cova de l'avi, perquè quan es clovellen les capses de blat de moro al setembre, a l'era del Mas, de Cal Xapo, l'avi l'ensenya, ell juga a cuita a amagar i l'avi l'ensenya a amagar-se el cova de les capses de blat de moro, perquè després l'avi carrega el cova a l'esquena i el porta fins a l'assecador, que és on se salva. Llavors quan en Lluc està amagat a dintre del cova, sent que s'acosta una tràvia del poble i li diu a l'avi Didac que n'acaben de matar un al pas dels frares, i ell sap que això està malament perquè ell sap que l'amor amb ell li ha portat un enorme dolor en els últims 3 anys i per tant sap que aquella nit del poble hi haurà algú que es passarà molt malament i pensa això no m'agrada, això és dolent, això està malament, però això no està malament perquè un dels altres n'ha matat un dels meus, perquè un dels dolents n'ha matat un dels bons, sinó això està malament perquè l'amor està malament. I només quan comença a fer-se gran, que se'n fa de pressa, perquè la postguerra com la guerra et veus obligat a encarar el destí d'una manera molt ràpida i necessites créixer d'una manera molt ràpida, quan ell es comença a fer adolescent, quan passen les pàgines i passen els mesos, ell comença a descobrir que si tota la violència ve sempre per un cantó, si els que apliquen la violència són sempre els guanyadors de la guerra, que abusen dels perdedors de la guerra, comença a descobrir que efectivament hi ha bàndols, que darrere d'això m'agrada, això no m'agrada, hi ha uns causants de les coses bones o de les coses dolentes, segons el cas, i et veu que ha començat a prendre partit. I comença a prendre partit, primer d'una manera molt primària, també, com fan els nens, primer pren partit per la família Estendal, que són els, la seva nova família, són els seus, són els que l'han acollit, i només després, quan descobreix que els Estendal són els perdedors de la guerra, són els hereus de la República, ell decideix voluntàriament fer-se els perdedors de la guerra dels hereus de la República. Dic que m'interessava la mirada aquesta, i també m'interessava la mirada infantil, perquè un nen pot explicar simultàniament coses boniques i coses duríssimes d'un mateix moment vital, no? Que amb un adult no passaria, amb un adult, i ara quan parlo amb gent jove em costa molt explicar una cosa que vosaltres entendreu perfectament, perquè recordeu molt bé, la postguerra era duríssima, era fosquíssima, era cruel, hi havia gent que ho passava molt malament. Els adults, els parladors, parlo dels parladors lògicament, els parladors, encara que avui hagués fet aquest dia que ha fet fins ara a última hora, aquest dia esplèndid de sol, però ells haurien estat pensant, avui no m'ha passat cap desgràcia, però em passarà demà, perquè sé que hi ha els cacics del poble, sobretot els pobles petits, perquè sé que hi ha els guanyadors que m'amarguen la vida, que m'intentaran aixafar el cap amb la bota de seguida que puguin, i per tant un gran difícilment hauria explicat una cosa bonica de la postguerra. Però clar, a la postguerra hi havia coses boniques, a la postguerra convivien, i per això era tan dura precisament, perquè a la postguerra sortia el sol cada dia. Qui vivia arran de mar tenia un mar blavíssim, preciós. Qui vivia aquí tenia les muntanyes de laves precioses com estan avui. I si ara estiguéssim el 1 d'abril del 41, del 42, del 43 o del 45, estaríem visquent una explosió de natura, els arbres estarien voltant, i per tant tindríem una natura magnífica, i això convivia amb el dolor immens, amb l'abús dels guanyadors, sempre són els perdedors, que encara feia més dura la vida dels perdedors, perquè si tu vius ja en un context de misèria i no veus
cap altra possibilitat, doncs mira, t'acaba resignant. Però si tu veus cada dia que surt el sol, veus que hi ha altra gent que té un futur diferent, tu penses que tu podries i voldries donar als teus un futur diferent i no ho pots fer perquè simplement hi ha uns que no et deixen fer-ho, això t'amarga molt més, això et fa molt més difícil l'existència, això et fa molt més dura la vida de la postguerra. I per tant, a mi m'agradava que hi hagués en la meva novel·la les dues parts, no? I això només ho pot fer un nen, perquè un nen em diu que el dia que es banya la gorra és feliç, per ell un dematí la gorra és com tot un estiu sencer, és com una vida pràcticament, i ell m'ho explica amb entusiasme, amb passió, amb la mateixa passió que explica el dolor quan veu que pallissa d'una dona, que abusa d'una dona, i també aquella tarda és per ell com una vida sencera, com tres mesos seguits de dolor, i m'ho explica amb el mateix apassionament. Però l'endemà al dematí, si està a les arbredes amb l'avi, li està ensenyant a regar amb l'aire de la pluja que tenen a la bassa, doncs ell tornarà a gaudir de l'espectacle del moment i ens ho tornarà a explicar amb la mateixa passió, amb el mateix nervi, i per tant van convisquent aquests dos mons, que a mi és el que m'interessava. No? Jo sempre dic que potser hi ha una escena que m'ajuda a explicar una mica el que vull dir, no? El llibre que és l'autor de moltes coses, és l'autor, entre d'altres, del testimoni de la meva sogra, la que dinem cada dissabte, és una noia de pagès que va baixar a Girona i que encara no fa tants anys rentava la roba a la Sèquia Monar, a les arbredes de Santa Eugènia, a les Hortes de Santa Eugènia de Girona, i m'explica com durant 3 o 4 mesos a l'hivern havien de trencar amb una pedra l'aire corrent de la Sèquia, perquè tot i seguia corrent hi havia 4 dits de glaç, però m'explica amb aquella elegància, amb aquella bellesa, com llançava ella el llençol perquè s'obrís com un vano i el feia volar perquè caigués desplegat damunt de l'aire, perquè com més es desplegava, més ràpid s'esbandia, lògicament, no? I per tant, quan m'ho explica, no puc deixar d'imaginar-me un llençol com vola, agafat només per un cap, tibat per un cap perquè no s'escapi, amb un fons d'arbres pelats perquè és a l'hivern, però carregats de neu, tota la capçada plena de neu fins a dalt, i penso quina imatge més bella, quina imatge més fantàstica d'un dia de natura que recull una realitat, que és que en els safrenxos les dones hi reien, s'explicaven històries, també hi trobaven el cantó positiu, no? Però jo sempre dic, si ara en fessin una sèrie de televisió, la senyora Stendhal, una pel·lícula, que són aquestes coses que sempre es parlen i mai es concreten, però si s'acabés concretant, necessitaria anar a vigilar el director, perquè em fa pànic que em fes aquesta imatge tan fantàstica del llençol volant, tan elegant del llençol volant i caient desplegat damunt de l'aire, i penso, això no seria la postguerra, això seria una petita part de la postguerra, però seria una imatge molt mentidera sobre la postguerra, i per tant necessitaria vigilar el director perquè a continuació baixés la càmera cap a terra, que encara heu pogut veure, o els que heu pogut veure, dones plantant els safrejos públics al riu, o a les sèquies, als canals, jo ho he vist i el record que en tinc és que la imatge més característica quan baixes a mirar a terra és la porqueria, és el fangueig, és el gel als mesos d'hivern. Per tant, jo necessitaria que la càmera baixés a baix, reflectís tot això, enfoqués el cos i que la senyora Stendhal porta cada dia, cada dijous quan va rentar la roba, durant 3 o 4 quilòmetres carregat a coll. Necessitaria que la càmera baixés a les seves mans, a les mans de la meva sogra, plenes de panellons, a les mans de la senyora Stendhal, que seria una imatge simbòlica d'aquest moment de la postguerra, però necessitaria també que la càmera li enfoqués els ulls en el moment que se li costa la seva cosina, la Montserrat, i li diu, avui quan baixava a rentar la roba i he passat per la plaça del poble i hi havia furgonetes que descarregaven homes armats, perquè en aquell moment la càmera volia que els ulls de la senyora Stendhal es disparen automàticament a mirar la muntanya amb por, amb tristesa, perquè ella sap en aquell moment el que les seves veïnes de safareig encara no saben, que és que algunes d'elles aquella nit plorarà l'amor del pare, de l'avi, del germà, del fill, que estan lluitant amb el maquis a la muntanya, i que per tant aquest desplegament de gent armada, de sometents armats, que aniran cap a la muntanya, sap que vol dir combat amb els maquis i sap que vol dir uns quants morts entre els seus. Per tant, necessitaria aquesta imatge que s'equilibrés la tendresa, la bellesa. Per això en el llibre hi ha moments molt poètics, en moments de molt de dolor barrejats. Jo soc dels que penso que si ara veiéssim caure una bomba, no sé, per això ens enganya tant la televisió, no? Quan ens expliquen les històries internacionals, ens ensenyen sempre bombes que cauen sobre el desert, sobre pobles de fang que ja estan mig destruïts, i per tant ens impressiona poc. Però si heu estat a Damasc, jo he estat a Damasc moltes vegades, i
he vist una ciutat com Barcelona, moderna com Barcelona, i he vist les pastisseries plenes d'avis amb nens que hi van el dijous o el mateix divendres al matí a comprar els pastissos del divendres per fer el dinar familiar. I per tant ara, quan cau un bomba sobre Tomàs, jo no m'imagino un poblat de desert i a mitja en runa, sinó que m'imagino una casa de Tomàs plena de famílies que estan celebrant els exàmens dels fills, el prometatge dels fills, una cerimònia religiosa qualsevol, o simplement una trobada familiar entre avis, fills i nens, no? I per tant el dolor va ser sempre pràcticament molt més gran, no? Per això intento que al llarg de tot el llibre hi hagi sempre aquesta barreja, no? Bé, com us deia, el llibre és la història de la mirada de Diu sobre la postguerra. Diu va explicant les coses que passen, en Lluc es va fent gran, en Lluc va agafar consciència, en Lluc, mica en mica, es va mimetitzant en la figura del seu germà adoptiu, en Dani es converteix en el seu heroi i ell el comença a substituir, però ell el substitueix com a fill, perquè en Dani, no us puc explicar per què, però corre menys per casa on volia de córrer, i ell acaba fent de fill únic de la senyora Stendhal. El substitueix una mica en l'amor platònic, és molt petit, comença amb 8 anys per tenir amb els platònics, però com que en Dani és el seu heroi i en Dani té una xicoteta, que és la Raquel de les Trenes Llargues, a mi m'agrada pensar que ella es comença a mirar la Raquel amb simpatia i comença a pensar que un dia també tindrà una Raquel de les Trenes Llargues que li farà companyia i per tant comença a créixer també una mica en aquest sentit. I finalment va decidir si es substitueix a la lluita, i aquí no us ho puc explicar perquè és un dels eixos del llibre i ara tots direu, si no ho expliques, que segur que és que sí, però el llibre està ple de girs i res és el que sembla i contínuament canvia de sentit, i ja us ho trobareu quan ho llegiu i penseu el que vulgueu. No? El llibre al final, aquest creixement d'en Lluc, de la seva mirada, es produeix sempre sota una doble influència. Una, la d'aquest en Dani, el seu germà adoptiu, que és un nano més físic, més gregari, més sectari, és un nano que creu que el que han perdut a la guerra ho poden guanyar encara a les muntanyes amb el maquis, tot i que el llibre comença quan ja hi ha hagut l'intent d'invasió de la Vall d'Aran fracassada i per tant hi ha molt poca esperança del que es pugui produir a la muntanya, però estem en un moment que als pobles això encara no se sabia. I per un altre cantó, en Lluc té la influència de la senyora Stendhal, que no és que tingui conviccions republicanes més fluixes que les del seu fill, al contrari, jo crec que les té més fortes, jo crec que la senyora Stendhal representa la república, però ella no creu en la revenja, no creu en la violència, pensa que si ells practiquen la mateixa baixesa moral que practiquen els guanyadors de la guerra, ells tornaran a perdre la postguerra, el que ja han perdut una vegada la guerra. Ella creu només en la revolució de l'escola, amb ella li faig dir, som més, tenim raó, però només guanyarem el dia que sapiguem tantes o més coses que ells, i per tant ella insisteix sempre en que els seus fills pensin, diguem, en l'escola, en l'anar a estudi, que en dèiem abans, com a element de transformació de les classes populars i de revolució de les classes populars per acabar tenint les eines que els han de permetre fer-se càrrec del seu futur i no dependre, com sempre, de les classes poderoses, no? I tampoc us desempataré quina de les dues influències s'acaba imposant, perquè aquest és en realitat el neix central del llibre, que queda una mica simbolitzat amb un personatge que és un personatge físic, que no és humà, que és la carretera dels arbres, que és aquesta carretera que tots tenim a la nostra memòria, una carretera fantàstica, preciosa, que en Lluc transita cada matí que mira a l'escola amb la moto d'en Dani. En Dani no és que hagués de tenir moto per la seva condició, però en Dani ha deixat l'escola, treballa al taller del poble, amb l'amo del taller, han arreglat una moto de la guerra, l'amo li deixa, i amb aquesta moto porta cada matí en Lluc a l'escola. Quan passa aquesta carretera, en Lluc arriba al final després de 2 o 3 quilòmetres de recta, arriba a un encreuament i agafen cada dia cap a la dreta, cap al poble, cap a l'escola, però en Lluc es fixa que la carretera, la recta, segueix encara molts metres enllà, 2 o 3 quilòmetres enllà, fins que arriba un primer revolt i es comença a enfilar a la muntanya i es perd, i ell no hi ha estat mai, però ell quan està al poble veu que sempre que passen coses importants la gent gran mira cap a la muntanya i ell comença a descobrir que a la muntanya hi passen coses i per tant també arribarà un dia que en aquesta lluita per decidir si fa cas a la influència
dat ze zo'n maand op die manier, of als ze zo'n maand op die manier, als ze dan dat ze goed niet aan deze, een kop alleen maar een moment, ze gaan ze dan kapot aan de letter, kapot als kolom, ze hebben een positie de montagne moen, en ja, dat doen we ook op het zak, ze hebben een positie de montagne moen, dus kon nog niet, dan zoeken we wel, en dan gaan we de gens, en in elk geval hebben we het para, aan de andere pagina van de manier. Bé, dic el llibre, com us deia, és d'autor de moltes coses, és d'autor, en el meu cas, de moltes històries, però està fet de molta història personal, de molta memòria personal, però també de molta memòria, de molt testimoni de gent que he conegut en tots els anys, tant de militància com de periodisme, amb gent que va viure la preguerra, la guerra, la postguerra, i també veu molt d'actes, com us deia abans, com aquest, en què molta gent em regala les seves històries, no? Per començar, dic que el llibre és d'autor de l'avi Pepito, i l'única imatge que tinc d'ell viu encara és a les arbredes plegant amb l'aire de la bassa, i jo amb 7 anys ajudant-te amb el camí que feia les regues per regar, ja podeu imaginar que amb 7 anys amb un camí que podia fer, devia treure 3 o 4 fulles, però en tot cas jo recordo els homes treballant amb respecte cap a la natura, parlant amb veneració gairebé religiosa de la natura, i és una d'aquestes coses que us deia abans, que només quan ets gran descobreixes que l'has après de petit, però que si no l'haguessis après el que t'hauries molt a faltar. Per tant, el llibre és molt d'autor del meu avi Pepito, és d'autor del pare que ens portava alguns cavalls per aquestes carreteres dels arbres de les comarques de Girona, i només molt de tant en tant ens enfilava en muntanya amunt a veure com es té a Sant Hilari, a Osó, a Arbúcies, i quan ens enfilàvem a mi el cor se m'encongia, l'estómac se'm tancava, perquè trobava que les guilleries eren barques, fosques, costava d'arribar-hi, i quan arribaves a dalt senties encara els sons del maquis, penseu que el Quim Sabater, no és fins als 60s que el mata de Sant Saloni, i senties els sons dels bandolers del Barroc, de Sant Llonga, a cada cantonada t'explicava una història relacionada amb la vida i les torreries del Sant Llonga. Després d'una mica més gran he trobat i he descobert també totes les històries del contraband, el contraband de penicilina, una penicilina que entrava a casa nostra, sobretot per mar des de Mallorca, però era molt cara, i per tant quan finalment em va poder entrar una mica per Andorra, una mica per aquí, i d'aquí s'enfilava per la muntanya fins a anar a parar a les guilleries, i per les guilleries a Vic i de Vic a Barcelona. Aquesta via va ser la més barata, va ser la que va salvar més gent, encara ara no sé si és el vostre cas, però a tots els actes sempre hi ha alguna gent que et diu a mi em va salvar la vida de la penicilina, o la meva mare li va salvar la vida de la penicilina del contraband, no n'hi havia, anava tothom desesperat buscant penicilina, i al final aquesta via del contraband per terra és la que va garantir una mica el cos de la penicilina, que porta algunes històries en el llibre, que serveix per desempatar algunes de les aventures i trobar una sortida que a mi em semblava important, no? El llibre, com us deia, és d'autor de la meva sogra, és d'autor dels mestres prims que tots segur que heu tingut. Jo en tenia uns quants al Collet, jo soc exalumne del Collet, soc alumne d'internat, i tenia el senyor Gubau, que ens feia matemàtiques, i era un home que era encantador, i que jo no sabia gens per les matemàtiques, però ell ens la va fer agradar, estimar i aprovar. O mossèn Pifarré, que era el que ens feia música. Jo soc segurament l'home més negat per la música que hi ha a tot Catalunya, però m'agrada molt la música. M'agrada cantar, m'agrada xiular, m'agrada tabalejar. Quan vaig amb cotxe ho faig, però sempre a mig cantar amb alguna. L'Anna, la meva dona, sempre m'acaba dient que xiules, igual li dic, em diu, collons, no hi ha més aquí de manera. I tot i això, que el 17 anys tan negat per la música, mossèn Pifarré m'aguantava amb paciència, no s'enfadava, intentava ensenyar-me el que eren les corxes, que no sabia mai de l'any que començés tot això, però en tot cas ell s'hi esforçava i no perdia l'alegria, la simpatia, el somriure, i per tant jo li agraeixo molt, i el llibre és d'autor d'ell. Però el llibre és també d'autor de mossèn Ernest, que era un mossèn que feia 105 quilos i que tenia una ànima negra, que no sé on la treia, que quan em veia enfonsat i trist, que intentava arruïnar la vida i enfonsar-te i entristir-te encara més. I el llibre és d'autor també del prefecte de disciplina, que recordo com si fos ara la primera vegada. Va, volíem explicar-vos el que era el Collet. El Collet era tots els desplaçaments, els braços a l'esquena, plegats, en silenci, en fila índia, dinar i sopar en silenci fins a les postres, era tancats a l'habitació cada vespre, era baixar a casa per Nadal i Setmana Santa, per tant, dutxar-nos per Nadal i Setmana Santa, i en aquest context de baixar a casa per Nadal i Setmana Santa, els pares
pares ens venien a veure cada 3 setmanes, hi havia nanos que ho passava pitjor perquè no els venien a veure mai, a mi em venien a veure cada 3 setmanes i em recordo com si fos ara, la primera vegada que amb 9 anys, quan estàvem a l'església, anava sentint xalecar la porta que anaven entrant els pares el diumenge de visita i jo anava girant a l'esquena dels meus i recordo quan vaig veure el pare i la mare una de les vegades i el cor se'm va eixamplar i em vaig sentir molt bé i quan va arribar els goigs de la Mare de Déu del Collell, que els cantàvem, del Collell Maria Regina, de la festa Sant Dies Puig, sigui amb l'ànima que il·lumina la nostra joventut, això ho cridàvem, a mi m'agradava perquè dissimulat en 300 de l'Ifalder, en 350, ningú sentia la malament que cantava i per tant podia cantar de pulmó i m'ho passava molt bé. I encara no havíem acabat els goigs que ja m'arrencava a córrer per abraçar els pares i recordo aquesta vegada que estava a dos pams de tirar els braços sobre la mare per abraçar-la, vaig sentir abans una mà que m'engrapava l'espatlla i era la perfecta disciplina que em deia recorda que avui no toca, recorda que avui estàs castigant. I el primer que recordo a continuació és la cara del pare i la mare mirant-te amb cara de dir ja en parlarem d'aquí 3 setmanes, que és el que deien els pares en aquella època. I a continuació veure'ls marxar, els altres meus germans, i jo quedava plorant, desesperat, havent d'esperar 3 setmanes més a tornar-los a veure, que en aquella època 3 setmanes lògicament eren una vida, no? Per tant, el llibre és molt doctor també del prefecte de disciplina. Però el llibre és també d'autor, com us deia, de molts actes d'aquests i de molta gent. I per tant, el llibre és d'autor també dels famosos que m'han vingut a explicar moltes històries seves al Collell i sobretot famosos dels anys 40 i 50 que m'han permès que amb el meu record, amb el meu enyorament, amb la meva foscor i la meva disciplina, sumant les experiències que m'ha explicat la gent dels 40 i 50, m'ha permès posar un protagonista de famosos als anys 40 en el Collell. Penseu que us explico una cosa que jo recordo, diguem, jo m'he enyorat al Collell, com poca gent es deu haver enyorat, he fet un tip de plorar, encara ara quan viatjo, quan cau el sol, s'entenca sempre l'estómac i acabo trucant a casa per preguntar com estan, perquè m'agafo un tant d'enyorament que ve d'aquesta època del Collell, no? Però jo ho passava malament, però no era conscient que hi havia gent que ho passava més malament. Tenia un company de pupitre, els 5 anys que vaig estar al Collell, graduat de primer, segon, tercer i quart, que compartíem perquè jo era la N de Nadal i era la N de Mas Carreras i compartíem, sempre érem els dos últims del grup A, els dos primers del grup B, i jo no era conscient que jo anava amb una bata de ratlles blanques i blaves i ell anava amb una bata grisa. Bé, ell en Mas Carreras diu que la bata era negra. Jo li dic, Joan, tu la veies negra, de tan negra que ho veies tot, però era grisa. Tot i que insisteix tant, encara començo a pensar que poder li donar la raó i sóc jo que ho veia tot una mica menys negre que ell i per tant poder treure la veia de la teva negra i li concedeixo. N'hi ha que diuen que és que simplement era negra i de tant rentar-la es descoloria una mica i passava a ser grisa. Encara abans d'ahir vaig estar amb uns periodistes al Collell i intentava mirar les fotos dels famosos i no vaig procurar descobrir si era negre o era gris. O sigui, ens quedarem amb un empat, no? Però clar, el pobre Joan, quan jo anava a jugar a futbol, ell se'n anava a fregar cassoles o se'n anava a escombrar a l'església, no? Els famosos eren els nanos que es pagaven els estudis treballant, eren fills de pagesos de la comarca, o eren fills de dones que treballaven al Collell, o a vegades eren nanos recomanats per algun capellà, perquè clar, l'escola era molt bona, en un moment en què la majoria d'escoles de Catalunya hi havia un mestre per totes les matèries, i en alguns llocs petits, algunes escoles rurals, hi havia fins i tot un mestre per totes les edats. Al Collell teníem 50 capellans i per tant teníem un capellà per cada matèria. Jo tenia un capellà especialista en geografia de primer, que era l'espanyola, i un de completament diferent ens feia la geografia de segon, que era l'universal, i era especialista i per tant teníem un nivell d'educació molt important. I per tant molta gent volia entrar-hi, no tenia recursos i algun capellà recomanava algun nano que era feliç d'entrar allà en aquell moment perquè era o no estudiar o estudiar patint aquesta discriminació i treballant d'aquesta manera, no? I per tant, ja dic, el llibre és molt d'autor d'aquestes històries que m'expliquen ells i és molt d'autor també de la dignitat de les seves famílies, no? Perquè el teu en Joan, recordo el 2 d'octubre del 67, a veure, que es tanca, recordo el dia el recordo molt bé perquè començàvem el curs cada any el 2 d'octubre i el 2 d'octubre és el meu aniversari, per tant el meu regal d'aniversari era patapam cap al Collell, no? I recordo que quan vam començar a tercer,
portant, ja era el quart any que estava intern, i en Joan també era el seu quart any. Quan va començar el dia 2 les classes, me'l vaig mirar i vaig dir, collons Joan, quina novetat, la seva bata era de ratlles. I em va dir, sí, la mare ha trobat feina aquest estiu en un hotel de la Costa Brava, penseu, en 67, primer desenvolupisme franquista, primer turisme, i em va cridar el juliol, quan va tenir el primer sou, i em va dir, Joan, aquest any tornaràs al Cullet, però aquest any iràs de l'Ordre del Parlament. I aquesta mateixa història l'explica en Joan, l'explica un exalcalde de l'Escala, que també va estar dos anys de fam i dos anys de pagament, o l'explica en Tutzeres, de fam, que no han pogut explicar les seves històries, i per tant el llibre és molt un homenatge també amb ells i a les seves famílies, que estan-se coses i coses i coses, van intentar pagar-los al final uns estudis de condicions d'igualtat amb els altres alumnes, perquè realment el que volien era donar-los la força que sabia que els hi transformaria la vida i els hi donaria els elements per regir-se amb llibertat el dia de demà. Bé, el llibre, intento anar resumint i plegant, és d'autor d'algunes dites populars, que no sé si per aquí n'hi ha alguna similar, però a baix del Gironès hi havia molt pobles que hi havia dites com la que arrenca la part històrica del llibre, que diu el poble tothom sabia que els manaments de la llei de Déu eren dos, en Sabater i en Ros. I jo crec que hi ha poques frases que defineixin tan bé el que era la postguerra en un poble petit com aquesta, dos cacics que dominaven, que podien decidir el que volien sobre la vida de la pobra gent que hi havia al poble, no? Per tant, el llibre és d'autor també d'algunes coses com aquesta. El llibre és d'autor de tots els avis Didac, que són aquesta meravella d'avis, com us deia abans, però en el cas de l'avi Didac és, a més, un home de conviccions republicanes fortíssimes. És un home d'aquests que va perdre la guerra els primers dies de la guerra, quan va veure que s'armava, que per comptes de donar la direcció de la República a la gent que tenia un projecte, es donava la direcció de la República a la gent que tenia les pistoles més llargues, i ell diu aquella frase que m'han dit tants i tants militants d'esquerres d'aquest país, el primer dia de la guerra vam saber que tenia la raó per tenir la guerra perduda. No? I per tant, el llibre vol ser un homenatge a aquesta gent que, com l'avi Didac ha dit, van perdre i es van jugar la vida, i alguns van perdre la vida els primers mesos de guerra enfrontant-se als comitès violents, que després, quan al final de la guerra molts ja havien pirat, són els últims que van defensar els nostres pobles davant de l'entrada dels feixistes, i són els que quan van entrar els feixistes van assassinar primer, perquè sabien que eren els que tenien ascendent moral sobre la població i per tant sabien que eren els que havien d'anar a buscar, no així amb alguns dels pistolers, que com que passava la guerra la violència també es cotitzava a l'alça, alguns es van reciclar prou bé. No dic que no hi hagués una majoria que van marxar com tothom frontera avall, però n'hi ha alguns que també es van reciclar. Per tant, el llibre vol ser un homenatge a aquesta gent. Jo soc dels que trobo molt intolerable, jo no hi era, però jo soc republicà i no em reclamo lliurement a veure la República, que m'ho he fet com un lluc voluntàriament, perquè crec que la República tenia un projecte boníssim per aquest país, crec que el país hauria sigut molt diferent si hagués guanyat la República, però desgraciadament les coses van anar com van anar. Jo no tinc cap dubte que la legitimitat, que suposo que aquí tots estarem d'acord, la legitimitat democràtica era de la República, els que s'aixequen són els facciosos, per tant, en aquest sentit, els bons eren la República i els dolents eren els franquistes, però aquesta legitimitat democràtica de la República no legitima de cap manera ni a tots els republicans ni a tots els que van fer els republicans. I per tant, jo em reclamo i puc arribar a acceptar fins i tot compartir la responsabilitat d'alguns dels errors que va fer la República, fruit del moment històric, però el que no faré serà assumir la motxilla d'aquells que van practicar la violència discriminada els primers mesos de la guerra i que van practicar el que ara hauríem de dir genocidi, que és un concepte que s'inventa a la Segona Guerra Mundial, però que vist des d'ara, quan s'assassina a la gent que pensa diferent o a la gent que simplement va a missa, això és un genocidi, ja no hauríem de dir veu ben alta, i ho dic jo, que som els que m'autoacuso de que la meva tradició política, els que ens hem fet republicans i d'esquerres una mica abans del començament de la transició, em costa entendre ara com hem sigut tan tímids a fer condemnar la violència de la postguerra franquista, com hem sigut tan tímids a reclamar que s'enterrés amb dignitat a la gent, com tots els anys que hem començat a desenterrar gent d'algunes fosses, identificar-los i enterrar-los amb dignitat, però igual que dic això, que és incomprensible i que no puc entendre com els meus han sigut tan poc curosos en aquesta part de la nostra història, també dic que sense posar-ho en una balança
no tracto de dir tots eren iguals, al contrari, cadascú que assumeix la seva responsabilitat, però també dic que ara des de la comunitat de l'antiguitat o aquesta no queda de remei que dir que el fet que a Girona, per exemple, en 3 mesos s'assassinessin 180 capellans, els mateixos nens de 17 anys, els mateixos empresaris que tenien 1 o 2 treballadors, tota la violència que hi va haver per part dels comitès em sembla intolerable i em sembla que ja s'ha recomanat també amb tota la radicalitat. Perquè si més si no ho fem, no fem homenatge als avis d'Ider, com per exemple el president del comitè revolucionari de Caçal de la Selva, que jugant-se la seva vida va aconseguir acabar la guerra sense ni un sol mort a Caçal de la Selva. I aquesta gent mereix un homenatge que encara tampoc hem fet de manera incomprensible. Bé, no em vull acordar més, dic, per acabar, el llibre és un grandíssim homenatge a les senyores d'Estem de la Casa Nostra, que no sé si estareu d'acord, però jo crec que Catalunya a la postguerra era un gran matriarcat, jo crec que això s'ho explicat molt poc, però els homes havien mort al front, els homes estaven tancats a les presons, o estaven al camp de Miranda d'Ebro, o havien marxat en part de la família cap a l'exili, o havien tornat simplement a casa absolutament desmoralitzats. Les dones, que tenien raons per estar desmoralitzades, perquè havien perdut la guerra com a republicanes i com a dones, com van comprovar el primer dia de la postguerra, les dones que havien patit a la guerra substituint els homes a les fàbriques, no van poder desmoralitzar-se, no van tenir dret a la normalització, com sempre en moments de crisi les dones van haver de fer cap al davant de les famílies, les dones van haver de carregar-se el país a l'esquena i tirar-lo endavant, i jo no sé on van treure les forces. Jo crec que això és una vegada que ha d'explicar algú que conegui millor aquesta part concreta de la nostra història, però em sembla que només la simple observació ens diu que no m'equivoco, que les dones van seguir treballant després de la guerra a casa, com han fet tota la vida i portant-la a casa, però les dones també treballaven al camp, al tros, si eren de pagès, treballaven a la fàbrica, si eren de zones més industrials, com aquestes de les colònies tèxtils. Les dones portaven l'economia de la casa, l'economia de la casa no vull dir els calés que vivien, vull dir administraven la dotzena de la casa, però les dones eren les que deien sistemàticament aquesta dotzena d'ous no ens la menjarem perquè la baixarem al mercat dissabte i la canviarem per una camisa per l'avi que s'ha quedat sense. Tot això era gestió de les dones i les dones sobretot dirigien intel·lectualment les famílies i això encara s'ha explicat més. Aquí, no sé, veig poca gent molt gran, però els que són molt grans, si tireu el cap enrere, potser trobareu un dia a casa nostra a l'hora de sopar, que arriben el pare o l'avi, normalment l'avi perquè era aquella, però els que anaven encara eren els avis, i diu, demà el nen deixarà de l'estudi, és com em deia en aquella època, perquè el necessito un tros o el necessito un taller, si és un fuster o si és un ferrer, i és sempre la dona la que diu, no m'ho facis, no el treguis de l'escola, el mestre diu que va molt, li hem de donar una oportunitat que nosaltres no hem tingut, i l'home, l'avi, que no ho diu per caprici, ho diu perquè arriba a la collita i no té braços, diu, i com m'ho faré? I la dona li diu, la dona que ja s'aixeca si és de pagès, l'hora abans per encendre el foc abans que ningú, li diu, m'aixecaré encara abans per acabar abans la feina de casa i venir abans a treballar al camp per substituir-lo amb ell. I a més he parlat amb el mestre ens fiarà els llibres, i a més aquesta intuïció de les dones a favor de l'educació dels nanos no només és a favor dels nois, és també a favor de les noies. Fins i tot a les famílies més humils de casa nostra, les dones d'aquestes cases, que saben perfectament que la dona està condemnada al corte i confecció i al casori, saben que si arriben a aquesta situació inevitable amb una mica més d'educació, amb una mica més de formació, seran més lliures, seran més independents i es defensaran millor davant d'aquesta nova situació i per tant fan que les noies també vagin a estudi. I ara aquí algú es podria aixecar i dir que tant Nadal que un dècim a casa, que hagués havien volgut que poder aconseguir portar-nos a estudi. Però jo el que dic és que aquesta és una intuïció que les dones van intentar dur a la pràctica, no tothom ho va poder fer, i va haver vegades que en una casa de 5 o 6 ho van poder fer a favor d'un. A mi em ve gent a dir, jo sóc el gran de casa, i em van dir efectivament, ara tu aniràs a escola perquè volem un futur diferent, i jo al cap de 5 dies els vaig dir, no perdeu el temps amb mi, que sóc un soca, que no m'interessa, a mi el que m'agrada anar a treballar al camp, i en canvi el petit ja se'l veu pel revés, que no sé què és un nyicris, no serveix per anar a camp, i en canvi té el camp molt ben acoplat, deixeu-lo que treballi jo perquè ell vagi a l'escola, i aquest nano poder va començar a fer uns estudis de comerç, o va començar ja a tenir un futur que el va acabar portant a una universitat, no era una manera molt lenta, però tots coneixem la nostra història i sabem que això ha anat exactament així. Per tant, el llibre ja dic que és molt un homenatge a aquestes senyores Estendon que van fer totes aquestes coses, i això
sol ho van fer sense renunciar als seus valors morals, intentant-hi posar un codi de valors diferent moltes vegades dels homes i diferent sobretot dels treballadors. I per tant, el meu homenatge, que dic, jo espero que algú un dia faci una novel·la centrada exclusivament en aquest tema,